Aquest és el moment en què el lleó petit s'ha mostrat als reusencs per primera vegada. Ha saludat tímidament des del balcó de l'Ajuntament i després, amb pas ferm i decidit, ha sortit a plaça precedit del ball de gitanes petit que li ha volgut donar la benvinguda i dels padrins, la mulassa i l'àliga petites. A fora l'esperaven el lleó de Reus i una multitud que no s'ha volgut perdre el moment del bateig del nou element festí. Sí, tinc ganes de veure el lleó petit. Jo he vingut perquè de petit m'agradava molt el lleó i em fa gràcia veure'l. Sí, m'agrada veure el lleó. És el meu element festiu preferit. Perquè m'agrada el lleó i perquè me feia il·lusió de veure'l. He vingut aquí perquè mon germà balla i tinc il·lusió de veure-ho. Perquè tenim els nostres germans que surten. I és molt emocionant per ells, sí. Aquesta experiència. Llavors també ens fa il·lusió a altres. El projecte del lleó petit va començar a gestar-se ara fa un any. És obra de Manel Llaurador, amb la corona elaborada per Siad Sacs. El que és l'estructura és similar al lleó gran. Llavors, el que hem fet és la cara més infantilitzada, el pelatge, el ser més cadell, doncs, l'hem reduït, i bueno, les dimensions també. I bueno, doncs, té un toc de graciós i més infantil. La trentena de portadors del lleó petit ha viscut la seva presentació amb alguns nervis, però molta il·lusió. El meu pare portava el lleó petit, el lleó gran, i a mi m'agradava molt. Jo sortia amb el meu pare a animar i em vaig apuntar quan em vaig enterar que sortia el lleó petit. I és difícil perquè darrere tens una altra persona que no hi veu, no veu res més que els teus peus. I bueno, aleshores has d'anar guiant, dient endavant, endarrere, però al final surt tot de conya. Disfrutar i passar-t'ho molt bé i així. La presentació del lleó petit ha començat amb un acte institucional al Saló de Plens i ha continuat a peu de plaça amb molts balls i una gran festa.